Avui visitem en Juli Palau, professor del Departament de Didàctica de la Llengua i la Literatura de la Universitat de Barcelona. Amb ell aprendrem una mica més sobre la lectura i l'aprenentatge. Una de les qüestions que queda de la lectura i que a mi em sembla que és molt important és un itinerari lector. Avui en dia que es posa tant el focus en lectures obligatòries, quines són i quines no són, i centrem en un moment determinat de la vida, que és bàsicament la final del batxillerat. A mi em sembla que hauríem de posar més el focus en l'itinerari lector que ha fet qualsevol de nosaltres, perquè en moments de la vida diferents cada llibre té un sentit diferent i tots hem fet lectures diferents al llarg de la vida. La vida ens ha portat a determinats llibres i determinats llibres ens han portat, per dir-ho així, la vida. Però es va construint un procés, es va construint alguna cosa personal, d'experiència i d'experiència de vida i que forma l'experiència lectora. Justament aquests dies estava escrivint un text sobre l'Anna Díaz Plaja que deia: quan arribem a la vida el que ens acull, la gramàtica que ens acull, és la literatura. Al meu entendre, sempre que hi ha un procés lector, es troben dos silencis. El silenci del llibre i el silenci del lector. Per dur a terme una lectura profunda, jo no ho sé veure d'una altra manera que aquesta trobada de dos silencis. Dos silencis no és callar, sinó que són silencis, vol dir que estan entrant uns dins l'altre, i s'estan trobant. Aquesta trobada és fonamental i en aquesta trobada és on probablement sorgeixen preguntes, sorgeixen respostes i sorgeix en definitiva el que és interessant en qualsevol llibre, que és el diàleg amb el llibre. Però probablement ha d'haver-hi un silenci d'escolta, en aquest cas de lectura, igual que quan parlem, que hi ha un procés també de profunda escolta de l'altre, doncs hi ha una profunda escolta del llibre que es troba amb el teu silenci personal. Després ja en parlarem, després ja el comentarem, després contrastarem parers, tot el que vulguis. Però el punt de partida a mi em sembla que és la trobada d'aquests dos silencis. La lectura, jo sempre recordo que un autor, Schopenhauer, deia que a la vida hi ha menys problemes que persones. I quan diu hi ha menys problemes, vol dir que sempre estem al voltant de l'amor, de la violència, de la mort, de la trobada amb l'altre. Hi ha uns temes que en definitiva són els temes de la literatura universal. La qüestió és que en aquests temes sempre hi ha una experiència de vida i en la literatura el que hi ha al darrere és la narració d'una experiència de vida. Com que aquesta experiència de vida no és estranya a la teva experiència de vida personal, el que m'ha portat la literatura és veure com un altre viu problemes o temes amb els quals tu també et sents implicat, La part positiva dels adults és que jo veig que a les llibreries i també a les biblioteques cada dia han sorgit des de fa uns anys grups de lectura i aquests grups de lectura hi va gent i això fa uns anys no existia. És a dir, sobretot moltes llibreries han trobat aquesta altra manera de fer que és interessantíssima, perquè el que és important és un ambient on es parli de llibres. Als adults també ens passa que a mi em sembla que hi ha un procés de desesculturització
com molt programat. I perquè com menys cultura general hi ha, més manipulables són. I avui en dia, més que el discurs raonat, explicat, comentat, el que figura i el que preval són les situacions més mediàtiques. Parla tothom, això està molt bé, però és massa gratuït el parlar, per dir-ho així. I això les xarxes ho han promogut molt. Vivim en aquest món. El tema és si es llegeixen i més enllà de llegir-los, si es comparteix la lectura. A mi em sembla que aquesta és una qüestió important, compartir la lectura, perquè compartir la lectura fa matitzar les idees, fa veure altres punts de vista i, en definitiva, qualsevol procés de comprensió està lligat al contrast de punts de vista. Però amb els adults, i la política seria un reflex caríssim, no? Més que contrast de punts de vista, el que hi ha és enfrontaments de postures preses. En el fons, jo entenc, i veient el món com va, que aquest procés de desesculturització és més programat del que ens podem imaginar i pensar. La Marta Nussbaum en un moment diu els hem d'ensenyar a llegir perquè el dia de demà hauran d'anar a votar. A mi em sembla que això és força encertat. El que és veritat és que la cultura no garanteix la defensa profunda dels valors democràtics. La mostra, i hi ha molta gent que n'ha parlat d'això, és que grans crims de la humanitat els han comès gent que era lectora o que era culturalment representa que estava cultivada. Per això la importància de ser crítics, d'aquesta valoració crítica, que la crítica no és res més que posar en qüestió allò que tu penses. I un llibre és una manera de posar-te en qüestió tu mateix. És a dir, si el llibre no t'interpel·la, si no et fa veure un altre punt de vista, si no ets capaç de qüestionar-te, llavors no anem enlloc. Curiosament, els informes PISA diu que el que ens venen a dir poden ser molt criticables per molts aspectes, però el que ens venen a dir és que aquesta capacitat de crítica, que vol dir acostar-se per valorar i per el text, és el que més falla en els nostres alumnes. Diu que saben llegir, però que saben llegir a un nivell molt superficial, no? molt epidèrmic. Entrar en el text per confrontar amb el text i per relacionar textos i per veure com una mateixa qüestió està tractada de moltes maneres i situar-se en aquestes moltes maneres, això és el que els costa als alumnes. Clar, la polarització de les idees el que porta és ofegar el debat. I el que tinc la sensació que està passant és que darrere aquesta polarització d'idees pròpies dels polítics hi va la polarització d'idees de tots els àmbits, fins i tot també en l'educatiu. Últimament notem una polarització d'idees en el camp educatiu que jo no havia vist d'aquesta manera, no l'havia vist ni viscut mai. Però és que penso que això també està programat, és a dir, el que està passant al món, algú sap ben bé per què passa i cap a on porta. Hi ha activitats que fan les grans biblioteques, per exemple, el García Márquez, amb les llars d'infants,
que són totalment lloables, són fantàstiques. La connexió que hi ha entre la biblioteca i els centres de les llars d'infants, no només amb els nens, sinó amb les famílies, perquè els hi expliquen contes, van a la biblioteca, els de la biblioteca van a la llar d'infants. Hi ha experiències que són fantàstiques. El que hauríem de fer és conèixer, extendre-ho, i amb aquesta idea, no? de capgirar una mica potser els valors amb els quals vivim. Jo he estat a 2 conferències explicant per experts i que ho han fet molt bé, que ho han fet molt bé, però explicant el tema de PISA, amb tots els resultats obtinguts i així, i que al final acaben dient que és molt important millorar el nivell de lectura perquè a l'any d'aquí no sé quants anys el PIB europeu haurà pujat. Clar, i si el que volem és que la gent llegeixi més i millor i el propòsit no és un altre que millorar el PIB, perquè clar, llavors hi haurà gent amb més iniciativa, més emprenedors, Ens hem deixat atrapar dissortadament per aquest discurs de l'emprenedoria, de totes aquestes qüestions de l'excel·lència pròpies del món neoliberal. I estem atrapats aquí, hem de crear un pensament alternatiu en això. I la literatura ens pot ajudar a fer-ho, certament, però no la literatura, la manera d'abordar l'acostament a la literatura. El sentit d'un llibre no el trobem mai. Sempre el busquem, per dir-ho així. I el sentit de la vida no és una cosa que es trobi. Sempre es busca i és un procés. Al començament he parlat de l'itinerari. Una vida és un itinerari que saps com va començar i que s'acabarà. El propòsit que és fer amb la màxima decència, pulcritud, elegància, estètica, tot el que vulguis, aquest itinerari. Amb un llibre, tu no li veus tot d'entrada, ni molt menys. Amb un llibre el vas veient i probablement la lectura que vas fer quan tenies 20 i no sé quants anys, la lectura que en pots fer ara, doncs és molt diferent. I si la fessis d'aquí no sé quants anys, si hi hagués la possibilitat, la tornaries a fer diferent. I això, els llibres que tenen aquesta capacitat d'explicar-nos el mateix llibre sempre qüestions diferents, a mi em sembla que és la literatura clàssica. Hi ha persones que l'amic Joan Carles Mèlich, seguint la Maria Zambrano, més que clàssics, parla dels llibres que són venerables. I llibres venerables són aquests que demanen reposar, que demanen tornar-hi, que demanen que sempre hi pots tornar perquè sempre t'esperen. L'Italo Calvino, a Les ciutats invisibles, té un final important que diu: una ciutat no és els 7 monuments que et poden ensenyar que són fantàstics, sinó que és les preguntes que t'haurà donat a qüestions que tu tenies plantejades. És a dir, com t'hauràs amarat tu de la ciutat. No? Trobo un tros preciós de l'Italo Calvino que em sembla que podem aplicar-lo perfectament a la lectura. Clar, hi ha alumnes que et diuen: recordo d'una manera increïble, tinc un gran record per mestres que ens parlaven de literatura i ens parlaven de llibres i ens parlaven d'històries. Hi ha alguns alumnes que diuen que són les millors classes que he estat mai. No? Al costat d'això, alumnes que et deien
és que jo el tirant-lo blanc, per exemple, ni parlar-ne, perquè no me l'empassava, no? I em costava i l'havia de llegir, però no... Clar, penses, qui hauran tingut al darrere uns alumnes i qui hauran tingut al darrere uns altres alumnes, no? A l'escola haurien de tenir la capacitat d'entrar, d'ajudar-los a entrar en el món de la literatura, de fer sentir la necessitat de llegir, l'interès per llegir. Un gran mediador a les escoles, un gran mediador, seria la persona responsable de la biblioteca. I sap greu dir-ho així, però tenim molt poc cuidades les biblioteques. A l'escola hauria d'haver-hi una persona que sabés molt de llibres. Jo mateix a la facultat, quan necessito, escolta, per 10 anys què? Doncs tinc una amiga llibretera, la que té la llibreria Lots de Barcelona, i dic, digue'm llibres que han sortit i que estiguin bé i clar, és un plaer parlar amb ella, perquè et recomana aquest i aquest i aquest, i mira aquest autor i mira això. Clar, doncs a l'escola hauríem de tenir un expert en totes les novetats que han sortit, en quines coses poden ser per una edat, quines coses per una altra, en quines... o no, per edats no, però per interessos. Una persona que fos propera a les maneres de llegir dels nens i a la quantitat de llegir dels alumnes, no? El repte de l'escola és molt gran. Ara l'escola necessita gent que valori la cultura, que valori la literatura, que valori el cinema i que valori l'art, que valori la pintura, que valori, que et digui, mira, aquest cap de setmana vaig anar a aquella exposició, vaig veure això, o que sàpiga fer viure, no? Totes aquestes qüestions als alumnes, això em sembla que és imprescindible i és la gran formació, aquest interès cultural dels mestres. A mi em sembla que hi ha una qüestió important, que és passar de l'anècdota a la categoria, no? L'escola fa això, de l'anècdota, que és el que vius immediat, a la categoria de les coses, no? El que és més global, el que és més general, el que és més compartit. Però per fer això, per ajudar-te a fer això, cal una persona al darrere, mediador, mediadora, que tingui cultura. Que en definitiva això només ho fas des de l'interès pel saber. No és el saber-ho tot, és l'interès pel saber. I l'interès pel saber és el que hem de transmetre als nostres alumnes. De nois i noies que estiguin estudiant per futurs mestres, n'hi ha que són genials. I n'hi ha que els hi diries, doncs, escolta, millor que facis una altra carrera, i ja està, senzillament. Però n'hi ha que són genials, no? Jo sempre a les classes, per defecte, com que també he treballat molts anys a l'escola, jo pensava, si fes una escola, si pogués fer una escola ara, amb aquest, amb aquest i amb aquest i amb aquesta, aquests els diria, va, som-hi, no? Formem equip. Focalitzar tots els problemes en els alumnes, jo no ho faré mai. A mi em sap molt de greu quan els professors, tota la culpa és dels alumnes. Bueno, si aquests alumnes els fessin viure en uns altres ambients, en un altre entorn, d'una altra manera i amb un altre professorat, potser tindríem el mateix resultat. Potser bastant influït pel pensament ecològic, penso que l'important és canviar els ambients i que només les actituds canvien quan canvien els ambients, no? Ara, canviar els ambients vol dir canviar moltes coses i amb això mai no en sabem o no gosem fer-ho.
Hi ha hagut una qüestió que a mi em sembla que ha fet molt de mal al sistema, que és la burocratització del sistema. L'Ordine, en un dels fragments més fantàstics que té, diu és que sembla que el menys important sigui preparar una classe. Que una persona que prepara una classe és una persona que si la prepara cada any diferent és una persona que està estudiant sempre. És a dir, no és, a la teva vida estàs estudiant sempre perquè vols aprendre coses noves, no? I aquesta burocratització, que per mi també és conseqüència d'aquesta mercantilització que ja li interessa, aquest control, per dir-ho així, és fruit d'això. El problema no és la tecnologia, el problema és l'orientació que nosaltres tenim en relació a l'acte educatiu. Si nosaltres estem ben orientats i sabem el que volem, la tecnologia la podem utilitzar perquè hi és, no? I perquè existeix i perquè ens facilita coses. Si nosaltres estem ben orientats, si no estem ben orientats, la tecnologia és com una onada que ens envaeix, cosa que està passant a la societat, no? Una mostra que no estem ben orientats em sembla que ha passat últimament, és a dir, fa 4 dies estàvem posant grans pantalles a les escoles i fa 2 dies les estem traient. Algú ha pensat el valor educatiu que pot tenir una pantalla? O és una qüestió que la pantalla que fa mal? La pantalla no fa ni bé ni mal. És com estem orientats a l'ús de la pantalla. I un llibre, igual que al començament hem parlat del seu silenci, també té els seus drets, també mereix el seu respecte. I aquesta qüestió és important. I a mi em sembla que per això avui parlem de compromís amb la lectura. M'agrada molt més que plaer de lectura, perquè el compromís ens implica a tu i a mi. El plaer, a mi em sembla que gairebé només el busco jo. En canvi, el compromís amb la lectura vol dir que jo m'he implicat en una activitat i el plaer sorgeix quan jo he estat implicat en una activitat. Formar molt bé els futurs mestres, els futurs docents en el tema de la lectura. Què vol dir llegir, com interpretem els llibres, com creem espais perquè es pugui parlar de llibres. Això també vol dir gestió del centre, com fem grups petits, com fem ambients acollidors, com els acostem als llibres, etc, etc, etc. A mi em sembla que aquestes són de les grans qüestions que haurien d'abordar el que molts centres ja tenen, que és el pla lector del centre. I una qüestió que des de fa molts i molts anys que diem, que és que no estem parlant només de lectura literària, sinó que estem parlant de lectura a totes les àrees. I això fa molts anys que ho prediquem, no? És a dir, que la persona que ensenya ciències ensenya una manera de construir el saber amb el llenguatge. Explicar els llenguatges i com el llenguatge es transforma i s'adapta a tots els sabers o a totes les necessitats dels sabers de la vida o a tots els temes que ens planteja la vida. El llenguatge el que fa és adaptar-se aquí, doncs ensenyar-ho això. La lectura ens ajuda, entre altres coses, a veure el valor de la paraula i estimar les paraules. Estimar les paraules vol dir veure el sentit, veure la seva història, veure d'on venen, veure com les utilitzem, com s'han anat modificant. És interessantíssim, és interessantíssim. A mi
sempre que he de parlar d'una cosa, a part del Montaigne, normalment també vaig a l'etimologia de la paraula. Quina ha estat la història d'aquesta paraula, no? La paraula salva, d'alguna manera, no? En aquest sentit, la paraula que salva és la paraula que ens ajuda a construir alguna cosa que té sentit. Per això serveixen les paraules, per construir narracions que tinguin sentit. I la literatura no és res més que això. En Juli és un home de discurs ordenat, pacient i reflexiu. Amb ell hem entès més el món educatiu i l'experiència de la lectura. És evident que cal escoltar sempre els mestres que, com ell, parlen com un llibre obert.